Aquest cap de setmana, agost esgota els seus últims dies, com també ho fa el festival Mas i Mas, que ha omplert la ciutat de música durant tot el mes. Entre els darrers concerts hi ha molt bones propostes. Tot i que Aloe Black, la nova sensació del soul funk internacional, clausuri el festival divendres al Palau de la Música durant tot el cap de setmana hi ha desenes d'actuacions. Els madrilenys de Sweet Vandals presenten el seu quart disc, el Tarantos Club, després d'aconseguir una gran repercussió a Europa. I Gemma Humet, amb la seva sensibilitat i poètica, actuarà al Born Centre Cultural. Les joies modernistes de Barcelona són més a prop dels ciutadans gràcies a la Ruta del Modernisme, que per tercer estiu consecutiu ofereix descomptes exclusius a meitat de preu. Gaudiu del patrimoni més fascinant de la ciutat amb visites als edificis modernistes i activitats per a tots els públics. És una oferta que permet estalviar més de 100 euros en què enguany s'hi suma la Torre Bellesguard i la Casa Lleó i Morera. Les nits d'estiu són l'entorn ideal per sopar a l'aire lliure i per veure la ciutat des d'una nova perspectiva. L'Observatori Fabra convida a veure les estrelles en un sopar que combina l'experiència gastronòmica amb la divulgació científica, i el Palau Requesens apropa la Barcelona medieval amb espectacles de focs, malabars i cavallers mentre es pot degustar menjar típic de l'època. I al Castell de Montjuïc podeu descobrir com n'eren d'importants les fonts de la muntanya de Montjuïc per a la vida social barcelonina. Ho podeu fer amb l'exposició Baixant de la Font del Gat. Durant la segona meitat del segle XIX i fins ben entrat al segle XX, eren lloc de trobada per les classes mitjana i obrera de la zona. En la mostra s'hi pot copsar com els barcelonins aprofitaven l'entorn natural per esvergir-se o refugiar-se de la gran ciutat. Ja veieu que teniu molt a fer, feu la vostra tria i gaudiu del cap de setmana.